com explicar-ho en 10 cançons, com ordenar sensacions vivint tan ràpid i simular el que no som, eh? Com explicar-te les goteres del meu àtic. Sí, jo també vull un camí clar, amic, però a la música m'agrada jugar en fango i mire més el món real que el meu melic i necessite provar, errar, fer algo. Macla, la pelota de las campeonas y los campeones. Ahora, con oferta por tan solo 12,95. ¡Cómprala!